Hola nois, benvinguts a un nou vídeo de Mindvlogs i avui anem a veure Cacaolat. Està molt bo, Mireu el dibuix. És un nen karateka bevent Cacaolat, que el Cacaolat està allí. Mira. Allí és el Cacaolat. Està molt bo, si no l'heu provat mai us dic que el proveu. Es pot fer amb colacao barrejat amb llet o comprar-lo a una tenda. Es diu Cacaolat. Ja està boníssim. Adéu.